¡Bienvenidos a nuestro canal! Soy Elena Oma. Soy Cris Obú. Y juntas somos las Sixter Six. Va ser Elena, realment. Va ser ella que estava a casa un dia i va dir: ostres, tinc una idea. Hi ha poca gent que parla així del bàsquet femení, podria fer un canal. I em va dir: vols fer-ho amb mi? Vols ser la meva companya? I vaig dir: vinga, va. I així va sortir la idea, perquè vam començar a pensar que poca gent parla d'aquest tema. A més, vivim juntes, ens agrada també fer estar de broma, conèixer molta gent de la lliga, moltes jugadores, i vam dir que podia ser una bona idea, i aquí estem, les dues. Bueno, ja ho ha dit tot la Ru, no? Era un dia que estava a casa, bueno, típic que mira del YouTube, i tenim amics pues, que tenen canals i això, i vaig dir: per què no parla ningú del bàsquet femení? I llavors pues, em va acudir així la idea, no? I li vaig comentar a la Rosó, perquè vulgui o no, és com una idea així crazy, no? I si ho fas amb una altra, que és aquí amb la hermanita, pues, queda molt millor. A més, ho fem amb moltes ganes i la veritat que té més reconeixement si ho fem les dues juntes. Bueno, pues la idea era explicar les històries que hi ha des de dins, ja que hi ha moltes històries que no es parlen, que són importants, com el tema de ser mare. Hi ha molts temes complicats com compaginar estudis i treball amb el bàsquet professional, que no es dona gaire història. En canvi, els nois és tot com molt fàcil, no? Els ACB, però aquí la Lliga Femenina doncs, hi ha moltes històries dins, igual que la gent que marxa dels Estats Units a estudiar i està a fer ja la carrera universitària. Històries diferents, i fer-ho també d'una manera divertida i donar més importància doncs, a això, a la dona i al cas al bàsquet femení. Nosaltres, el nostre objectiu és que la gent coneixi de veritat el bàsquet femení, que vegi que tot és nosaltres estem aconseguint grans coses, que l'esport femení tira endavant i que també se'ns ha de reconèixer, no? La veritat que últimament les dones estan fent un gran paper dintre de l'esport i en altres ambients, i llavors pues, crec que ja és hora de que nosaltres, si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú, i aquí estem per portar el bàsquet femení a lo més alt. Pues, la història és que nosaltres ens diem hermanites, les germanes, i volíem fer sister, de germanes en anglès, sister six, i el six és el número 6, perquè jo sóc el número 6 i ella és el número 16, i llavors la relacionar una mica sister six, però a l'hora de voler ficar-ho a Instagram i YouTube, doncs el nom com que ja estava ocupat i no el podíem fer servir, i l'única combinació que vam trobar que sí que es podia era sister six. Llavors, doncs, així ha quedat el nom. Sí, volem arribar a quanta més gent millor, i és veritat que la gent jove doncs, està seguint molt les xarxes socials, i també hi ha no només la gent que no tingui Instagram i Twitter, doncs ens poden seguir per YouTube. Estem tenint, la veritat és que un reconeixement molt gran, molta gent està seguint, tant gent jove com gent gran, gent del bàsquet, gent d'altres esports, i està molt bé perquè, a més, a poc a poc també estan parlant de nosaltres, com el vostre cas ara, o el Colgados de l'Aro també van parlar de nosaltres, o ja quan anem a altres pistes de bàsquet ja hi ha els nens amb els cartells de «O seguim, os queremos más vídeos». I la veritat és que està anant bastant bé. Bienvenidos a nuestro canal. Soy Elena Oma. Soy Rosa Buc. Y juntas somos las Sixter Six. Pues sincerament no sabria dir-te com va sorgir, perquè la veritat que volíem com una presentació així més divertida. I estàvem a casa i vam dir, pues vinga, va, la llancem. I aquí ja s'ha quedat i cada vídeo pues, anem innovant. Comissió Social del Club Bàsquet Valls, fa 15 anys que estem organitzant tot d'activitats per sumar per la Marató. Tot va començar el 2005, quan hi va haver dues persones del club, dues persones de junta, l'Albert Girona i l'Emili Burg, que van motivar i van fer tota una sèrie de reunions amb pares d'equips base per poder fer alguna iniciativa, i en aquest cas, solidària. La Marató va encaixar molt i molt bé, perquè és una iniciativa solidària del nostre país. Nosaltres hem d'agrair totalment, dintre de la Junta Directiva del Club, la Comissió Social, que és la que fa esforços i dedica molts esforços i moltes hores a que aquesta jornada sigui una jornada festiva, una jornada de recaptació important per tota la nostra ciutat, la nostra comarca i pel nostre país, lògicament així de clar.
cada any organitzem l'encistella. L'encistella és realment botar la pilota des dels nens, totes les entitats que s'hi vulguin participar, associacions, colles d'amics. La Colla Jove sempre ha estat al costat d'aquestes iniciatives que crec que són molt importants per lo que és la societat i pel poble i sobretot per ajudar una mica i posar el granet de sorra contra aquestes malalties. Em sembla perfecta aquesta iniciativa per ajudar a la Marató i recaudar uns diners. Hem jugat contra la Colla Joves, ha sigut un partit prou bo, ens hem portat molt bé, ha durat poquet, m'hauria agradat que fos un ple més llarg, però l'esport és així, es fa curtet i ajudar a tots els que puguem. Tot el teixit associatiu, cultural, polític, artístic, de Valls i Rodalies venen a votar la pilota solidària. I també el partit de la Marató. El partit de la Marató, anys enrere amb famosos, i cada vegada més amb tothom que s'hi vol afegir. Estic molt contenta sempre de venir aquí al CB Valls a participar al partit de la Marató perquè jo sóc de la zona, havia començat amb els meus orígens de periodista aquí en un setmanari fent esports i trepitjant moltes vegades el pavelló Joan Avellar per entrevistar els que estaven dins de la pista quan estaven a Lliga EVA, a Lliga LEP, entrevistant-los a tots i venir aquí avui és com retornar a la pista allò que no podia fer des de fora. A més, és una causa solidària preciosa, que el CB Valls s'implica des de fa molt de temps i amb moltes ganes. És d'admirar i una mica crec que participar avui és un win-win per tots, per l'entitat, per la Marató, pels que fem de periodista i per la gent que ens segueix. Felicitats i per molts anys. Pel club, aquest encistella per la Marató o aquestes jornades, que hi ha moltes activitats conjuntes, per nosaltres representa, diguem-ne, un sistema social de cara al nostre club, en el qual ens sentim involucrats amb totes les malalties, cada any una malaltia nova, i nosaltres, lògicament, no podem ser cap altre que col·laborar doncs, al 100% amb el que es faci. I si podem seguir 15 anys més, seguirem 15 anys més. Vam començar el 2005 sumant 9.000 euros, hem anat pujant 10.000, 12.000, 15.000. Enguany farem un enlairament de pancarta de 17.000 euros i realment aquest any, que és la 15a edició, si sumem totes les edicions, hem arribat a una xifra de 205.000 euros. Estem molt orgulloses i molt orgullosos com a club d'aquest sumar per la Marató.